Amb l'Sporting de Gijón, la tercera jornada de Lliga va començar la impressionant ratxa del Barça de Guardiola. Des d'aleshores, tot victòries menys un empat. Quini, que feia les funcions d'entrenador en el lloc del sancionat Preciado, s'ha hagut de conformar a veure des de la banqueta el domini absolut dels de Guardiola, que haurien pogut avançar-se en el minut 12 amb un cop de cap d'Enrique ha salvat la Fuente. L'1-0 ha tardat a arribar, ha estat en el minut 23 i després d'un corna servit per Sporting. I això pràctica de contraatac per part d'Andrés Iniesta, amb passada cap a Henry, centrada i gol de tot. A partir d'aquest moment la feina ha estat encara més fàcil per als de Guardiola. I quan quedaven 5 minuts per al descans, el 2-0, jugada de Messi i retall i rematada de tot, el 21è gol del camerunès en la Lliga. Abans del descans, l'última ocasió per Iniesta, amb un xut que ha aturat la Fuente. I després del descans, més exhibició. Primer hauria pogut marcar Eto'o, amb un xut que la Fuente ha enviat a corna. Després, qui ho ha provat és Messi, amb una jugada que ha acabat com l'anterior, amb el porter dels asturians refusant el xut. El premi al joc del Barça ha arribat en el minut 20. Un golaç d'Alves, que després de recuperar una pilota, l'ha clavada amb una canonada. L'Sporting ha retallat la diferència dos minuts després, quan Quique Mateo, que acabava d'entrar al camp, ha rematat un refús defensiu. Això no ha canviat gens els plans dels blaugranes, que han continuat jugant amb la mateixa tranquil·litat i n'haurien pogut fer un altre immediatament després. El pal, però, ha impedit que la rematada de cap de tot es convertís en el 4-1. Al final, però, el 3-1 ja no ha variat. El Barça ha sumat una victòria més i manté els 12 punts sobre el Real Madrid. Ara fa 17 anys Carles Busquets jugava al parc amb el seu fill Sergio. És un dels molts moments que repassarà aquesta nit el Hat-Trick Barça. A partir de les 10, al 33, amb un reportatge exclusiu. Pare i fill reviuen els seus orígens per tancar la setmana gran de Sergio Busquets.